En aquesta darrera classe de la informació que ens pot arribar a preguntar dins de l'Evidència 1, ens centrarem en el bloc de docu, és a dir, documentació i cerca bibliogràfica. Veureu que aquest és un bloc on estudiarem diferents conceptes. No és un bloc molt complex, però sí serà una mica analitzar els diferents conceptes teòrics que estan dins d'aquest bloc. Per això, sisplau, anem a la pàgina 22. Farem èmfasi, bàsicament, en aquells aspectes, en aquells conceptes que són més recurrents, que ens puguin preguntar a l'Evidència 1. Si us fixeu, sisplau, a la pàgina 22, per superior, parlen de la importància de la documentació científica. És fonamental en qualsevol recerca tindre un bon marc teòric, d'acord? I tingueu molta cura d'això, que les decisions en psicologia han d'estar sempre basades en l'evidència científica. Com bé sabem, ja hem estudiat al bloc de FDI, la pràctica basada en l'evidència, d'acord? Què ens permetrà, bàsicament, el fet de documentar-nos? 4 aspectes molt importants. En primer terme, delimitar l'àrea d'estudi. En segon terme, i també molt important, saber què s'ha investigat prèviament i quins són els buits de coneixement existents dintre de l'àrea d'estudi analitzada i estudiada, d'acord? En tercer terme, formular hipòtesis operatives i que, evidentment, siguin contrastables, aspecte fonamental dins del coneixement científic. I, en quart terme, construir la base per un informe científic que sigui publicable. Són els 4 aspectes que ens permetrà la documentació, d'acord? A partir d'aquí, tenim el procés de recerca. S'organitza en 4 nivells. Això ja ho vam treballar dins de la informació que correspon al bloc de FDI. Teníem el nivell conceptual, el nivell metodològic, l'analític i l'expositiu. Teniu 2 idees de cadascun d'aquests nivells. Ara ens centrem en la revisió bibliogràfica de la literatura, d'acord? La revisió de la literatura, que això bàsicament es troba dins del nivell conceptual, molt important. Dins d'això, si us fixeu, dins de les revisions de la literatura en tenim 2 tipus. Tenim el segon paràgraf dins de l'apartat de revisió de literatura. Tenim, per una banda, revisions narratives, que les comentaré ràpidament, i les que realment ens centrarem, que seran la revisió sistemàtica. Com bé podeu llegir, si us plau, les narratives són subjectives i no pretenen ser exhaustives ni tenen la intenció de ser replicables. Les que a nosaltres ens interessen, bàsicament, és la revisió sistemàtica, que, en aquest cas, evidentment, seguim un procés, un procediment sistemàtic, d'acord? Evidentment, a diferència de l'anterior, sí que serà replicable i, en aquest cas, bàsicament correspon a una avaluació i síntesi d'estudis publicats sobre un objecte determinat amb l'objectiu d'obtenir una evidència científica minimitzant biaixos i garantint l'exhaustivitat. Això és fonamental dins de la revisió sistemàtica i és la que realment ara mateix analitzarem i ens hi centrarem. Per això, si us plau, si us fixeu, aquí tenim aspectes de la pràctica basada en l'evidència, que, si recordem, ja vam estudiar dins del bloc de FDI, que integrava 3 aspectes fonamentals. Aquí estan escrits la millor evidència científica disponible, l'experiència clínica i les característiques, cultura i preferències dels participants. Important també comentar, si us plau, que les revisions sistemàtiques ocupen el nivell més alt en la jerarquia d'evidència científica, d'acord? Ja que ve la fi, la informació de les revisions sistemàtiques el que estan fent que és sintetitzen els resultats de múltiples estudis i permeten generar conclusions més robustes. Per tant, es troben en el nivell més alt corresponent a la jerarquia de l'evidència científica. A partir d'aquí ja ens centrem ara mateix en la idea de les revisions sistemàtiques. Si anem, si us plau, a la pàgina següent, ens comenta la informació que ja hem anat indicant i ens comenten les diferències respecte a les revisions narratives. Ja hem comentat que les narratives eren subjectives i no procuraven l'exhaustivitat ni tampoc eren replicables. I aquí tenim 4 punts, d'acord? La diferència bàsica, que és la revisió sistemàtica, és sistemàtica, és a dir, que segueix un protocol predefinit, d'acord? En segon terme, a diferència de les narratives, pretén ser exhaustiva. I, en tercer terme, minimitza el risc de biaix, d'acord? Hi haurà molt menys biaix degut a la intenció que té la revisió sistemàtica enfront de la narrativa. I, per últim, també molt important, que és replicable, d'acord? Aquest aspecte és fonamental. A partir d'ara ens endinsem dins de la informació dels objectius de la revisió sistemàtica, així també com les fases d'una revisió sistemàtica. Dins dels objectius, si us plau, tenim diferents tipus de revisió, com podeu veure en aquest cas, eficàcia i efectivitat, podem parlar de psicomètrica, metodològica, tenim aquí un conjunt de tipus de revisió.
l'objectiu corresponent i els components, d'acord? Molt important, segons els objectius corresponents, el tipus de revisió realitzada influenciarà en com formulem la pregunta de recerca. Això ho veurem més endavant a la pàgina 24, la formulació de la pregunta d'investigació, pregunta de recerca, on haurem d'incloure alguns components, de forma directa o indirecta. Què vull dir amb això? Si us fixeu, per exemple, a la pàgina 23, part central, parlem de l'eficàcia i efectivitat, d'acord? Tipus de revisió, i tenim que els components són població, intervenció, comparació, resultats i també el disseny. Aquests són els components. Cal incloure tots aquests components a la formulació de la pregunta? No, de forma literal no, d'acord? No cal que tots ells apareguin de forma explícita, és a dir, no cal que tots estiguin literalment redactats, però sí que és molt important que han d'estar tots aquests aspectes definits, tots aquests components definits en el plantejament de l'estudi. Això és fonamental, d'acord? Llavors, si us hi fixeu, en el primer cas que veiem a la pàgina 23, el d'eficàcia, doncs què podem veure? Si una teràpia és o no és eficaç per reduir, per exemple, l'ansietat. Llavors, en aquest sentit, no cal que estiguin inclús tots els components, però la formulació de la pregunta depèn, evidentment, del tipus de revisió que estiguem duent a terme, d'acord? Si parlem d'etiologia o risc, doncs podem parlar, per exemple, quins factors són els que estan associats a certa malaltia, d'acord? O si parlem de prevalència o la incidència, doncs la freqüència d'un fenomen, d'acord? És que podem plantejar diferents preguntes en funció del tipus de revisió que estiguem duent a terme. Si us hi fixeu, a la part inferior de la pàgina 23 disposem de les fases d'una revisió sistemàtica. Tenim aquí les diferents fases que haurem de dur a terme, perquè, com hem comentat, revisió sistemàtica té un protocol predefinit, té en aquest cas un ordre sistematitzat, d'acord? I després tenim la formulació de la pregunta de recerca, la pregunta d'investigació, pàgina 24, part superior. Com ja comentava, d'acord, la pregunta s'ha d'estructurar en components específics, però quan plantegem certs components, torno a dir, no cal que tots ells apareguin literalment redactats, d'acord? Han d'estar inclosos en el procediment de l'estudi, però no directament redactats dins de la pregunta de recerca. Però ens serveix per mica entendre bé la informació. La P ja hem comentat que fa referència a participants. La I i la E és la intervenció o l'exposició, d'acord? És a dir, si estem fent algun tipus de teràpia o intervenció o si estan exposats a cert factor, seria la idea. La C és la comparació. La O són els resultats a cap i a la fi i la S és el disseny. Si anem a la pàgina anterior, si us plau, quan miràvem l'eficàcia, parlàvem bàsicament de picos, en aquest cas. Parlàvem de població, intervenció, comparació, resultats i disseny. L'etiologia, que són els factors associats, per exemple, a una malaltia, parlàvem de PEO, que era població, exposició i resultats. I així progressivament cadascuna tindrà els seus components, d'acord? Que han d'estar definits sí o sí en el plantejament de l'estudi. Important, és clau que estiguem definint sempre bé. Aquí teniu 1, 2, 3, 4, 5 punts. Pàgina 24, part superior. Les característiques de la població. Això és fonamental, d'acord? Que estigui ben definit. El tipus d'intervenció o exposició que estem estudiant. En tercer terme, la condició de la comparació. Moltes vegades treballem a vegades amb la informació corresponent a un grup control, d'acord? Moltes vegades. Quart punt, els instruments de mesura dels resultats. Important que estiguin ben identificats i específicament quan parlem dins de psicologia, ja que moltes vegades estudiem variables, com bé sabem, que no són directament observables, són constructes. Llavors, l'instrument amb el qual mesurem aquesta variable ha d'estar ben indicat. I per últim, quins són els dissenys inclosos, d'acord? Aquests aspectes són fonamentals a la formulació de la pregunta d'investigació. Aquí tenim un exemple amb els diferents apartats, components que ha d'incloure la informació al voltant de la pregunta. Una de tenim això, el següent apartat és un apartat més conceptual, que són els criteris d'elegibilitat, d'acord? Que bàsicament estableixen quins estudis s'inclouran i quins no a la revisió sistemàtica. A partir d'aquí, els criteris s'acostumen bàsicament a concretar en relació amb participants, d'acord? Per exemple, identifiquem aquí característiques de la població, com pot ser, per exemple, la presència o absència de certa malaltia, com pot ser una mida mínima de la mostra, com pot ser l'edat, com pot ser que si hi ha algun tipus de diagnòstic confirmat segons criteris preestablerts.
Aquesta idea és la informació de criteris d'elegibilitat, és a dir, condicions d'exclusió i d'inclusió, d'acord? Després, intervenció o exposició. Per aquí diríem el tipus, la durada o condicions específiques de la intervenció o exposició. No confonguem, la intervenció generalment és quan plantegem, per exemple, com a investigadors, algun tipus de tractament. És una intervenció, una exposició, si ha estat exposat a un factor als subjectes analitzats. Després tenim la comparació. Aquí, bàsicament, tindrem moltes vegades l'existència d'un grup control. Compararem el grup experimental amb el grup control, d'acord? O, en el seu defecte, una condició alternativa. Resultats, en aquest cas, parlaríem bàsicament de les variables d'interès i els instruments utilitzats de mesura que han de ser, evidentment, validats. I, per últim, dissenys de l'estudi, tipus d'estudi que estem incloent, ja siguin experimentals, com bé sabem, quasi experimentals, ex post facto, que siguin dissenys observacionals, el que sigui. Tot això ha d'estar indicat per saber quins són els criteris d'elegibilitat que estem nosaltres indicant per determinar quines condicions d'inclusió i les condicions d'exclusió. A partir d'aquí, si anem al següent apartat ja, preparació de l'entorn de treball. Important, que l'objectiu és obtenir sempre, com bé sabem, l'evidència científica, d'acord? I llavors, identificar aquells articles publicats, si pot ser generalment, així treballarem amb revistes científiques, perquè al ja haver estat revisats són fiables i són de qualitat. Això és fonamental. A partir d'ahí tenim diferents recursos que ens serviran i comentaré més endavant. Farem referència a tots ells. Dins de la psicologia tenim el Psychoinfo, després en àmbits més biomèdics el PubMed, en genèric tenim aquí Web of Science, llavors tenim diferents aspectes, diferents recursos que anirem analitzant, posteriorment els comentarem les seves característiques. Són els més recurrents i els que treballarem en major mesura. Una vegada vist això, sisplau, si us hi fixeu, a la pàgina següent, ens indica aquesta base de dades, quan parlem de Psychoinfo, també PubMed, etc., el que ens serviran serà tres aspectes fonamentals. Ens permetran, en primer terme, poder cercar amb terminologia específica. Serà primordial per poder fer més fàcil la cerca corresponent. En segon terme, aconseguir articles que estiguin revisats, evidentment, per experts. I en tercer terme, en menor mesura però també important, incloure estudis recents encara que no completament etiquetats, d'acord? Això és fonamental dins de la cerca bibliogràfica. També, com podeu veure a continuació, és important la literatura grisa, que és la que tenim en aquest cas, si us hi fixeu, dins de la informació del quart punt, com si diguéssim, dins de la cerca bibliogràfica, que no ha estat, evidentment, auditada per experts, però encara que no tingui el mateix rigor, ens pot servir igualment, d'acord? A partir d'aquí, tota aquesta cerca bibliogràfica, després ja veurem com la gestionem a partir dels diferents gestors bibliogràfics. Una vegada vist això, just parlem d'això, que per integrar tots aquests resultats és fonamental, és necessari disposar d'un gestor bibliogràfic, Zotero, Mendeley, el que estiguem parlant, d'acord? Que això ens permetrà, i això comentarem ja en el següent apartat, és a dir, no en aquest, en el segon punt corresponent al grup de docu. Ens permetrà reunir totes les referències en una sola llista, poder eliminar duplicats i també organitzar i facilitar el cribatge dels estudis. Això serà fonamental ja durant el procés corresponent a la revisió sistemàtica dins de la vessant de la gestió bibliogràfica. Clar, jo en primer terme faré la cerca bibliogràfica i una vegada tinc aquesta informació, el que podré fer serà una bona gestió d'aquesta bibliografia aconseguida, obtinguda. A partir d'aquí, quina estratègia és la ideal dins de la recerca? Que és bàsicament dissenyar la recerca bibliogràfica i posar-la a prova, d'acord? Aquí, com bé veieu, l'objectiu fonamental i primordial és cercar tota la informació disponible sobre un tema. I aquí busquem bàsicament la exhaustivitat. Diferenciem entre sensibilitat i especificitat, d'acord? Quan busquem exhaustivitat, una cerca el més àmplia possible, aquí estem maximitzant la sensibilitat, que és incloure la major part de resultats rellevants, d'acord? Això, evidentment, pot comportar resultats irrellevants, però tindrem una àmplia cerca, d'acord? En canvi, una cerca concreta, que és molt més restrictiva, que és quan potenciem la especificitat, redueix resultats irrellevants, però pot excloure estudis rellevants.
És a dir, quan estem fent bàsicament la cerca bibliogràfica, el que volem és incloure el màxim possible d'articles d'informació. Potser alguns d'ells són irrellevants, i és cert, però no estarem deixant d'incloure aspectes que siguin rellevants. En canvi, si féssim una cerca més concreta, què succeiria? Que, evidentment, eliminaria o reduiria molt els resultats irrellevants, però podria ser que no s'estiguessin incloent resultats rellevants. Per això, generalment, el que es prioritza és l'exhaustivitat, la sensibilitat, d'acord? Fer una cerca àmplia per assegurar-nos que no queden fora, que no estem excloent estudis rellevants. Sent conscients que a l'incloure molta informació pot ser que estiguem estudiant molts resultats que siguin irrellevants, d'acord? En revisions sistemàtiques sempre es potencia més la sensibilitat que no pas la especificitat. A partir d'aquí ens comenten que una bona estratègia implica seguir aquests passos. I tenim bàsicament 5 passos que hauríem de seguir amb l'esquema visual a la part dreta, d'acord? Que, en primer terme, l'esquema visual bàsicament farà referència al que comentarem més endavant, d'acord? Que és l'expressió de la cerca que comentarem a continuació. Però en primer terme tenim aquests 5 passos. Primer, determinar els termes de cerca, és a dir, utilitzar vocabulari controlat i no controlat, que això ho tenim a la pàgina 26. Vocabulari no controlat versus el controlat tesaurus, d'acord? Després, unir els termes amb operadors booleans. Això ho veurem ja a la part inferior, pàgina 26, i la pàgina 27 per superior, que és bàsicament l'and, l'or i el not, d'acord? I després tenim també decidir en quins camps cerquem, ja sigui a l'abstract, ja sigui al títol, ja sigui en termes de tesaurus. Aquí estem parlant, d'acord? Però decidir quins són els camps de cercar. Aplicar els filtres corresponents, com poden ser l'idioma, data de publicació o tipus de document. I per últim, com veiem aquí, avaluar els resultats i repetir el procés si cal per millorar la cerca que estiguem duent a terme. Tot això que comentarem ara punt per punt en les següents pàgines. En primer terme, si us plau, anem a estudiar els passos de l'estratègia de recerca, d'acord? Primer terme, vocabulari no controlat versus vocabulari controlat. Aquí, si us fixeu, teniu a la pàgina 26, part central superior, per dreta, teniu un petit esquema. Vocabulari no controlat, que com veieu és el llenguatge natural, d'acord? Tota aquesta informació estaríem incloent. En canvi, el controlat, només, que és el vocabulari tesauro, en català tesaurus, plantejaríem aquesta informació corresponent d'únicament aspectes molt més reduïts, molt més simplificat, d'acord? Quan estem parlant de vocabulari no controlat, que és el llenguatge natural, utilitzem sempre termes que no estan estandarditzats, d'acord? I poden variar en funció de l'autor. En canvi, quan parlem de vocabulari controlat, són termes estandarditzats, assignats per la pròpia base de dades. Això és molt important, ja que no dependrà de l'autor en qüestió, sinó que és un sistema de classificació professional. Aquí en teniu 3 punts. El vocabulari controlat el que fa bàsicament és que classifiquen temàticament els documents. En segon terme, faciliten la localització sistemàtica d'articles sobre el mateix concepte, d'acord? Si estic parlant d'X concepte, em facilitarà la localització sistemàtica dels articles que fan referència a aquest concepte. I en tercer terme, no són universals. Cada base de dades té el seu propi vocabulari controlat. Una vegada dit això, si us plau, que l'objectiu fonamental d'aquest tipus de vocabulari controlat és fer cerques el més exhaustives i estructurades possibles, que és l'objectiu que parlàvem abans dins de la informació corresponent a les revisions sistemàtiques a la pàgina 25 part central, quan parlàvem de la sensibilitat, que potenciava la sensibilitat, d'acord? Al cap i a la fi, parlem del primer tema de tesaurus. Tenim a la pàgina 26 part central inferior, que és en què em diu l'eina que organitza vocabulari controlat i em planteja, estableix relacions jeràrquiques, inclou sinònims i temes relacionats, ajuda a identificar quin descriptor representa millor el concepte que busquem. El que hi ha a la fi tesaurus és un llistat oficial i estructurat de termes controlats que utilitza una base de dades per poder classificar els articles de la forma més idònia possible, d'acord? Una vegada vist això, construcció de l'estratègia de recerca, i aquí molt important, podem utilitzar nexes lògics, com poden ser AND, que és
per recuperar, obtindre documents que continguin tots dos termes, és el més específic. Després tindrem OR, que és recuperar documents que continguin un terme, l'altre o tots dos, és el més ampli, i NOT, que exclou documents que continguin un terme determinat. Per això quedi molt clar, anem a la pàgina següent i venim a aquest exemple. Serà molt visual, d'acord? Si us hi fixeu, quina seria l'expressió de cerca booleana que oferiria els següents resultats? Aquí em diu adolescència però no bullying, d'acord? Llavors, què succeeix? Sí, la A però no la B, d'acord? Per tant, en el primer cas, si us hi fixeu, tenim la A i tenim la B. Aquest espai d'aquí seria A i B, d'acord? A i B. Si estem parlant d'aquest espai d'aquí. Si estem parlant de tot això d'aquí, estem parlant de A o B, les dues coses, d'acord? Si estic plantejant aquesta informació, per exemple, això és la A i això és la B tota l'estona, d'acord que quedi clar, això és la A, això és la B, llavors aquí estem plantejant aquest espai que és A i B, aquí A o B, que A o B seria A i o B, perquè inclou el que és la I, el que és només A i el que és només B. Si digués A però no B, seria la informació aquesta d'aquí. Seria A però no B. Si diem B però no A, seria la informació corresponent a aquesta d'aquí. Si B però no A, d'acord? Això seria la idea corresponent en aquest tipus de cerca. Llavors, en aquest cas, primer cas tenim A no B, d'acord? Doncs A no B correspondria a aquest d'aquí. És a dir, el cas 3. L'opció A correspon al tercer cas, d'acord? La següent, que és A i B. A i B correspondria al primer cas, és a dir, la B correspon al primer cas. I després, A o B. Per tant, la C correspondria al tercer cas. I no A o B, important, l'ordre, Si us hi fixeu, que això quedi clar, quan estem treballant l'ordre de precedència, habitualment fem primer el NOT, després l'AND i finalment l'OR, d'acord? Aquí seria no A o B, d'acord? Llavors, no és corresponent a cap de les alternatives que aquí ens plantegen. Una vegada vist això, si us plau, tenim també l'infinitiu de parèntesis. Es poden a vegades incloure parèntesis per analitzar la informació. Mireu el següent exemple, pàgina 27, part central, d'acord? Aquí tenim AND i ens fica afàsia o agnòsia. Perfecte. Llavors, tindríem la següent informació. Mireu. Tenim, en aquest cas, la informació del tractament, afàsia i agnòsia. Perfecte. Llavors, en aquest cas, primer ens diuen, primer sempre el que està sense parèntesis. Llavors ens diuen tractament, vale, perfecte, i una cosa o l'altra. Llavors, clar, aquí m'està incloent tot això. Quan diu afàsia o agnòsia seria incloure tot això d'aquí, d'acord? Tot això, perquè inclou una cosa o l'altra. Però després la travessant m'està dient i. I què? I la informació de tractament. És a dir, perquè quedi clar, el que faré serà, la part de tractament faré línies cap a un costat i l'altra línies cap a l'altre, d'acord? Així incloem les dues vessants. I on es creuen és on realment estem treballant. La part de tractament seria això d'aquí. I la part corresponent a la O, que és la unió, seria aquesta part d'aquí, on estaríem fent la unió d'aquests dos vessants. On es creuen? Únicament en aquest espai i aquest espai. Per tant, això d'aquí seria el que realment estem treballant, que és on es tallen les dues, en aquest cas, línies que estem marcant. Per tant, aquest espai correspondria a l'exemple d'aquí veiem. En segon terme, em diu el tractament i afàsia O, important l'ordre. Primer va la I i després va la O. És igual, primera opció que segona, perquè la segona està entre parèntesis, però no m'importa, perquè l'ordre de precedència em diu que AND va per sobre d'OR, té més importància, d'acord? Per tant, aquí el mateix, tenim tractament, tenim la informació d'afàsia i tenim la informació d'agnòsia, perfecte. A partir d'aquí, què hauríem de fer, si us plau? Plantegem en primer terme la informació de tractament i afàsia, per tant, és això d'aquí. Això d'aquí en primer terme. I em fica O agnòsia, és a dir, O tot espai d'aquí. Com fica O és sumar les dues. Quan fica important AND és on es creuen. Quan fica O és unes més les altres, d'acord? Si fica AND
és només on es creuen, que això quedi clar des del principi per ser un cas. Llavors, en aquest terme, agafaríem això més això, perquè estem fent l'or corresponent, d'acord? Així és com plantejaríem la informació dels exemples de la pàgina 27 per central. I per últim tenim les tècniques de cerca complementàries. Això ho podem mirar amb tranquil·litat. Tenim, per exemple, truncaments, quan es trunca la paraula en qüestió. És a dir, quan no sabem com segueix o com estarà plantejada, puc ficar al principi de paraula i després un asterisc, com aquí podem comprovar, depres, i així inclourà totes les paraules que siguin depressió, depressiu, el que estiguem parlant, d'acord? Després també podem ficar, també en aquest cas, la informació que veieu dels comodins i que això el que servirà, bàsicament, és per substituir un caràcter o cap, d'acord? Per la qual cosa podem tenir dues formes d'escriure la paraula corresponent que estan aquí plantejant. És una altra alternativa que podem afegir i treballar en els nostres casos. Després, operadors de proximitat. És a dir, que en aquest cas afàsia i tractament estiguin separades com per molt 5 paraules. Poden anar seguides o com a molt que hi hagi una separació entre una paraula i l'altra de 5 paraules, d'acord? Entre cometes, busca exactament el que estem plantejant entre cometes. I per últim podem ficar diferents filtres, com pot ser any de publicació, tipus de document, l'idioma, etc. A partir d'ahí tenim dos documents, mireu, document A i document B, d'acord? A partir d'aquí em diu quin o quins dels dos documents localitzaran les següents expressions. El primer fica depression or dysfor, vale, una cosa o l'altra. Per tant, en el document A tenim depression perfecta, ja estaria là seguríssim, i el B, depression també, i em fica perfecte. És a dir, en els dos casos disform està inclòs en el primer, d'acord? Si us fixeu, disfor amb asterisc, que és disfòric en aquest cas, que tenim la informació en el document A, està inclòs en la. Llavors, si us fixeu, el document A inclou la informació corresponent a depression i també la informació de disfor. Amb asterisc, d'acord? La inclou això perquè, si us fixeu, tinc aquesta informació i aquesta falta l'IC, i com dèiem, és un truncament, d'acord? El B només inclou la informació de depression. Però, com em diu una cosa o l'altra, aquí tinc les dues i aquí tinc una o l'altra. Per tant, el primer cas inclouria tant l'A i el B, d'acord? Primer cas seria A i B. El segon, depression and, que apareguin les dues. Apareix les dues només en l'A. Al segon cas hauríem de marcar només l'opció A. El tercer, que aparegui depression però que no aparegui disform. Vale, aquí apareixen les dues i llavors no seria el cas. Aquí apareix depression però no apareix disform. Perfecte. Per tant, només B seria la informació del tercer cas, d'acord? El quart, fica, important, l'or i l'and. Primer l'and i després l'or, sempre és l'ordre habitual. Llavors, que aparegui disfor en postnatal. Disfor en postnatal apareix. Vale, aquest disfor en postnatal veiem que no hi ha cap que aparegui la informació corresponent i depression apareix els dos. Per tant, com diu una cosa o l'altra, al cap i a la fi apareix els dos, d'acord? Tant l'A com el B. Per tant, hauríem de dir que A i B inclouen la informació de o depressió o la informació de disfor en postnatal. Per tant, A i B, els dos, com a mínim inclouen una cosa de les dues. Llavors, així marcaria la informació del 4. El 5, entre parèntesis, que aparegui depression o disform, és a dir, tant l'A com el B, això són els dos, i que aparegui postnatal. Postnatal només apareix en el B. Per tant, l'opció del 5 seria el B, perquè aparegui una o l'altra, aquesta o aquesta, més postnatal, és aquí, perquè aquí el postnatal no existeix, d'acord en aquest cas? El 6, que aparegui depression o disform, vale, perfecte, una de les dues, aquí una o les dues, perfecte, A i B, i que no aparegui postpartum. Postpartum no apareix, apareix el B. Com el B apareix i vull que no aparegui, la resposta seria només a l'A, d'acord? El 6 només a l'A. I el 7 em diu depression o disform, vale? Que són les dues, però que no aparegui ni o postpartum o postnatal o insòmnia. Clar,
És que aquesta apareix a la A o a la B. Per tant, quan diuen una o l'altra, alguna letra apareixerà i llavors estem parlant de que no podem marcar cap opció en aquest cas, d'acord? Així és com plantejaríem com realitzem la informació de tècniques de ser complementàries, a més que ja hem comentat dels operadors booleans. Una vegada vist això, anem a la següent vessant, si us plau. Bases de dades bibliogràfiques. Ara ja comentem les que abans ja hem citat, que eren Psychoinfo, després també teníem la informació de PubMed i Web of Science, d'acord? Anem primer a la informació de Psychoinfo, d'acord? Aquí és la base de dades més utilitzada per l'APA, d'acord? I és la que treballarem en major mesura dins de psicologia. Ens diu que una de les seves principals fortaleses és utilitzar vocabulari controlat mitjançant un tesaurus propi. Perfecte. Què ens permetrà què? Aquest tesaurus propi ens permetrà tres aspectes. En primer terme, classificar temàticament els articles amb descriptors estandarditzats, que això és fonamental. En segon terme, establir relacions jeràrquiques entre temes generals respecte específics, d'acord? I en tercer terme, incorporar sinònims prominents del llenguatge natural, que això és molt còmode moltes vegades amb molta cerca. Em diu que en la pràctica és recomanable i aquí ens planteja informació d'un exemple corresponent. Torno a dir, Psychinfo és important, és molt reconegut dins de la psicologia, però a vegades també està bé afegir altres aspectes com poden ser, o altres cercadors com poden ser en aquest cas, bases bibliogràfiques com pot ser PubMed, d'acord? Aquest és molt utilitzat dins de la biomedicina i té característiques principals, com per exemple que té una orientació més mèdica i biològica que Psychinfo, és especialment útil quan estiguem fent estudis clínics, intervencions, diagnòstics i aspectes de ciències de la salut en general i permet ampliar la cerca amb molts sinònims relacionats amb cada terme corresponent del MESH, d'acord? Per tant, és una que té utilitat més enllà del Psychinfo. I per últim, Web of Science, que és multidisciplinària, d'acord? Aquesta ens aporta molta informació, ens permetrà al cap i a la fi fer anàlisi de cites i impacte. Té molts filtres i unes opcions de refinament bastant elaborades. I també és útil per poder localitzar articles de l'impacte i seguir la traçabilitat de les diferents citacions que trobem en els diferents articles. Per tant, és bastant útil també i és molt més genèric, no tan específic com és, per exemple, PubMed i més concretament Psychinfo. Aquestes són les bases de dades més recurrents, d'acord? Però el que sempre requerim després és un gestor bibliogràfic, perquè hem de saber agrupar aquesta informació a partir de diferents gestors. Zotero, Mendeley, tenim diferents, d'acord? A partir d'aquí, si anem a la pàgina següent, si us plau, que és ja el punt 2, gestió bibliogràfica amb Mendeley. Important, en qualsevol revisió sistemàtica, que quedi clar que aquesta etapa que farem ara mateix de gestió bibliogràfica no és simplement tècnica. És bàsicament el moment en què la cerca bibliogràfica es converteix en un procés estructurat de selecció, documentació i comunicació científica, d'acord? Treballarem sempre amb algun gestor bibliogràfic, com pot ser Mendeley o pot ser Zotero, que és, a cap i a la fi, correspondrà a una eina fonamental, una eina metodològica molt important que ens podrà garantir a cap i a la fi la traçabilitat, l'ordre i la coherència de la nostra cerca bibliogràfica. A partir d'aquí tenim quin és el procés de selecció d'estudis mitjançant els gestors bibliogràfics. Primer hem fet la cerca a partir de bases de dades, que ja hem comentat, d'acord, anteriorment, Psychinfo, PubMed o Web Science, i una vegada tenim això, què hem de fer? Tenim la figura de la pàgina 30 per central dreta, d'acord? Aquí està tot de forma molt sintetitzada. Primer, com veieu, creem l'estructura. Després, importem les referències per poder després eliminar els diferents duplicats, classificar mitjançant etiquetes i, per finalitzar, integrar amb el processador de textos, d'acord? Aquí, si us hi fixeu, també inclou l'últim aspecte, que serà ja el que té relació amb la fase de redacció de l'informe. Una vegada vist això, si us plau, aquests apartats que hem vist ara mateix els comentarem de forma més concreta, més precisa, d'acord? Integració i organització de resultats inicials, d'acord? Què vol dir? Doncs primer, creem unes carpetes o col·leccions per poder plantejar
tota la informació que hem cercat a partir dels cercadors d'articles bibliogràfics, d'acord? En segon terme, separar per base de dades si es vol mantenir traçabilitat, important també, i organitzar totes les referències que disposem inicialment. Això és important perquè el que fem és centralitzar tota la informació en aquest gestor bibliogràfic. Segon terme, segon aspecte molt important, eliminar els duplicats. Això passa moltes vegades. Quan treballem amb diferents bases de dades de diferents informació corresponent a bases de dades bibliogràfiques diferents, pot ser que estiguem duplicant alguns articles, alguns llibres, alguns aspectes. Llavors, a partir del gestor, on plantegem allà tota la nostra cerca bibliogràfica, podem mirar quins estan duplicats, d'acord? I llavors, en primer terme, detectarem registres duplicats i després fusionem o eliminem referències repetides. Això és fonamental per realitzar el cribatge formal. Després, el cribatge segons criteri de legibilitat, d'acord? Podem fer cribatge per títol, per l'abstract, per al resum, pel que vulguem plantejar, d'acord? I, seguidament, si us hi fixeu, tenim un aspecte fonamental, que és el diagrama Prisma 2020, que tenim aquí a la pàgina 31 part central. Llegiu el que fica aquí. La selecció d'estudis no només s'ha de fer, sinó que també s'ha de documentar, i això és molt important. El diagrama de flux Prisma 2020 és l'eina estàndard per poder representar gràficament tot el procés. Llavors aquí present tot el procés, d'acord? Si us hi fixeu, que tenim un exemple de com s'hauria de plantejar aquest diagrama. Llavors, aquest diagrama, al cap i a la fi, el que ens permet és reflectir de manera molt transparent, en primer terme, el nombre inicial dels registres que he d'identificar. En segon terme, els registres duplicats que hem acabat eliminant. Després, els registres exclosos en cadascuna de les fases, perquè hi ha registres que no ens interessen i acabem eliminant. Seguidament, registres avaluats a text complet. I per últim, els estudis que finalment estem incloent, d'acord? No és només una representació gràfica, sinó que és un estàndard internacional de transparència, molt important dins de les revisions sistemàtiques. Connexió amb la fase de síntesi, d'acord? Aquí, si us hi fixeu, llegim un segon la part, pàgina 31, part inferior esquerra. Els estudis finalment inclosos no són el final del procés, sinó és el punt de partida de l'anàlisi. Tot això és tota la informació al voltant per poder ja començar a dur a terme l'anàlisi. A partir d'aquí es traien les dades, s'avalua el risc de biaix i la síntesi, d'acord? És molt important que és el principi, l'inici corresponent, no al final de l'anàlisi. I per últim, si us plau, tenim la integració i l'estil APA, sèptima edició que treballem generalment. Important treballar sempre amb normativa APA. Però abans d'això, integració amb els processadors de textos. Mireu, si us plau, pàgina 32, part central inferior. Els gestors bibliogràfics permeten integrar-se amb Word o altres processadors. I això ens possibilita poder inserir cites directament al text, generar automàticament la bibliografia final i també canviar l'estil de citació amb un sol clic. Això és fonamental. I sempre seguirem l'estil APA, d'acord? És fonamental plantejar l'estil APA per les citacions dins del text, per plantejar qualsevol aspecte. I aquí tenim els tres casos més recurrents. Si parlem de llibres, articles de revistes o capítols de llibres o compilacions. Tenim com s'ha de plantejar la informació dels autors, l'any de publicació, etc. Tenim uns exemples perquè visualment sapiguem com realitzar aquesta informació. Si us calgués més dades sobre normativa APA, us puc donar algun tipus de document addicional o una pàgina on podeu veure com plantejar la citació i referenciació en funció de cadascun dels documents treballats. Però, molt important per finalitzar, la responsabilitat de l'autor. No podem dir que tot ho faci el gestor i ja està, d'acord? No. Hem de revisar la informació, que autors estiguin escrits correctament, etc. Llavors, hi ha una feina del gestor que és fonamental, gestor bibliogràfic, però una part que també és molt important, que és la de l'autor, que tenim la responsabilitat de llegir bé i assegurar que tot estigui ben plantejat, revisar tota la feina corresponent, d'acord? Això és fonamental en qualsevol cerca. Una vegada això, ja hem finalitzat tot el que entra dins de l'evidència 1, aquesta vessant final era la més conceptual, que tampoc podem explicar molt més, però que tinguem la idea dels diferents aspectes que ens poden arribar a preguntar.
I ja la següent classe que farem serà resoldre exàmens, mirar preguntes més recurrents, com hem de respondre a cadascuna d'elles i, com sempre dic, qualsevol dubte que tingueu, dubte conceptual, algú no s'entengui, algun exercici de classe, el que sigui, m'ho podeu preguntar per grup de WhatsApp o, si preferiu, a la classe en directe. Molta sort!